una miqueta més com era la societat andalusina, la seva capacitat defensiva en temps de Jaume I. Anem a la segona intervenció amb Vicent Baidal. Nascut a València l'any 1979, és llicenciat i doctor en Història Medieval pel Consell Superior d'Investigacions Científiques. Vicent Baidal és especialista en l'estudi dels orígens de la Generalitat Valenciana i el desenvolupament de les Corts del Regne de València. Actualment exerceix com a professor d'Història del Dret en la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, després d'haver estat investigador postdoctoral a la Universitat d'Oxford. També ha realitzat estudis sobre els orígens de la identitat col·lectiva valenciana que han donat com a fruit el seu conegut llibre Els valencians, des de quan som valencians? Vicent Baidal ens parlarà ara, i això vos agradarà molt, de la fúria almogàver, la trepidant història d'uns guerrers medievals. Els almogàvers són un mite del nostre imaginari col·lectiu, però la veritat és que apenas quasi ningú coneix la seva història completa. Vicent Baidal tractarà de realitzar un ràpid repàs a l'inici, desenvolupament i final de la història dels almogàvers des de les conquestes ibèriques fins a Constantinoble. També explicarà com es va recuperar la seva memòria, el seu mite en l'època contemporània. Pareu l'orella i rebem amb un aplaudiment Vicent Baidal. Bé, moltíssimes gràcies Amàlia per la teva presentació, moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència. Jo, com ha dit Amàlia, parlaré de la fúria almogàver, la trepidant història d'uns guerrers medievals, però començaré parlant-vos de Jaume el Barbut. No sé si sabeu qui era el Jaume el Barbut. No, segurament no. Però Curro Jiménez, vos sona més Curro Jiménez? Segur que sí. En efecte, eren bandolers de principis del segle XIX. Curro Jiménez era un bandoler fictici de la serrania de Ronda i Jaume el Barbut ho era de més propet, ho era de la serra de Crevillent, des d'on va dominar tot el Vinalopó i part de Múrcia. Però per què començo parlant d'ells? Estic dient que els bandolers tenen alguna cosa a veure amb els almogàvers? Vinc a dir que els almogàvers eren bandolers? No, els almogàvers no eren bandolers pròpiament dits, en el sentit de bandits que assaltaven a la gent, però sí que tenien alguna cosa a veure amb aquells personatges. I és que tant Jaume el Barbut com Curro Jiménez es van fer bandolers en un context molt determinat. Es van fer bandolers arran de la guerra del francès, la guerra contra Napoleó en 1808, en què hi hagué molta gent que es va tirar al món per a combatre els enemics fent la guerrilla d'una manera autònoma. Però quan va acabar el conflicte, 6 anys després, 6 anys de guerra, com que ja no sabien què altra cosa fer, no sabien fer una altra cosa, van continuar atacant i assaltant, però ja no contra els enemics, perquè no hi havia enemics, sinó contra els seus mateixos conciutadans. Els almogàvers no tenien eixa part d'atacar els seus, com els bandolers, però eren fills del mateix context, eren fills de la guerra feta, a més, com si fos una guerrilla. I no arribaven mai, o quasi mai, a ser bandolers perquè en el moment en què els almogàvers van aparèixer, entre els segles XIII i XIV, la península ibèrica en general i la corona d'Aragó en particular van estar en un estat de guerra quasi permanent, és a dir, que sempre hi havia enemics als quals atacar. No debades, com bé sabreu, aquella va ser la gran època de conquesta de l'Àndalus, el període en què els cristians van avançar de manera incessant cap al sud, a costa dels territoris islàmics i, per exemple, es van conquerir, com es veu en el mapa, Còrdova, Sevilla, Jaén, Múrcia, València, Alacant, Mallorca, etc. És l'època, com tots sabem, del gran enfrontament entre Jaume I i l'Asrac i és precisament llavors, en els segles XIII i XIV, quan apareixen els almogàvers. Després del segle XIII, en el segle XIV, les guerres contra els musulmans es veuen prou frenades i els almogàvers continuen lluitant en altres llocs, com Bizanci, Sicília, Sardenya, i així també continuen lluitant, però amb altres funcions, com vos explicaré després. En conjunt, el que vull explicar-vos és la història dels almogàvers d'una manera global. Quan i per què van aparèixer, què eren, en quines guerres van lluitar, com van evolucionar, en quin moment van desaparèixer i també, molt important al final, com es va recuperar la memòria dels almogàvers quan ja ningú se'n recordava d'ells. Tot això, evidentment, per una qüestió de temps, ho hauré de fer d'una manera molt esquemàtica, molt sintètica,
però sí que m'agradaria que isquereu d'ací coneixent les nocions bàsiques del fet almogàver durant l'edat mitjana, ja que la majoria de vosaltres sou almogàvers, però del segle XXI. Com he dit, el gran moment dels almogàvers és el que es veu en el mapa, els segles XIII i XIV, i de fet, tot i que ja existien abans, la veritat és que quan es comencen a documentar amb més assiduïtat és a partir de les campanyes de Mallorca i de València. Però què eren els almogàvers? Doncs un dels nostres cronistes medievals, Bernat Desclot, ens ho explica a la perfecció. Segons deia Bernat Desclot en la seva crònica, ell diu: aquestes gens que hi han nom almogàvers són unes gens qui no viuen sinó d'armes, guerregen tots jorns ab sarraïns, entren dins la terra dels sarraïns una jornada o dues, enlladronint apresent traent-ne molts. Per tant, eren professionals de la rapinya, així de clar. Vivien de fer incursions contra els enemics musulmans i d'obtindre botí d'ells mateixos. De fet, almogàver és una paraula àrab que literalment significa el que fa incursions. Però d'on provenien aquests almogàvers? Per què van aparèixer? Doncs van aparèixer precisament com a resultat de les constants campanyes contra els musulmans, ja que en els segles XII i XIII no hi havia exèrcits permanents i estables, sinó que en cada campanya el rei i els nobles sol·licitaven a cada comunitat urbana o rural l'enviament d'un grup d'homes armats com este. En aquest sentit, cal tindre molt present que aquella societat, la societat del segle XIII, era una societat preparada per a la guerra, en què cadascú tenia les seues pròpies armes en casa, com després explicarà Frederic, i de manera recurrent eixia a combatre els enemics. Doncs bé, hi hagué part d'esta gent que decidí dedicar-se permanentment a atacar els musulmans, ja que en estar a la frontera tan a prop podien obtindre botí de manera regular. I això és una de les grans diferències que explicava també Ferran sobre la ciutat andalusina i la cristiana. La ciutat andalusina no estava preparada constantment per a la guerra, però en canvi la societat cristiana sí, tota la societat cristiana, tant els nobles com els reis, com també els llauradors. I així, aquesta gent que va decidir dedicar-se de manera permanent a atacar els musulmans es van convertir en almogàvers, colles autònomes de gent del poble, llauradors, pastors o gent sense ofici, van passar a ser almogàvers, és a dir, gent dedicada a atacar pel seu compte o també a llogar-se als nobles i als reis per a millorar la qualitat dels exèrcits. Perquè, clar, aquests almogàvers eren molt millor combatents que els peons que hem vist abans, que els peons que enviaven les comunitats urbanes i rurals, ja que els peons no eren especialistes i, de fet, no se solien emprar en accions ofensives, sinó que més bé eren forces d'ocupació. En canvi, els almogàvers eren gent d'acció, eren una espècie de guerrilla, actuaven en colles de 20, 50, 100 persones, normalment organitzats en grups menudets, que rastrejaven, feien emboscades, sabien lluitar cos a cos, eren ferotges, perquè això era el seu ofici, ser ferotges, i per tant eren molt útils a l'hora de delmar l'enemic en qualsevol conflicte. En aquest sentit, eren el complement perfecte a la principal arma ofensiva de l'edat mitjana, que era la cavalleria pesada. La cavalleria pesada eren els tancs d'aquella època. Ja sabeu, els cavalls protegits amb totes les seues guarnicions i els cavallers amb armadures damunt dels cavalls, i per això, com eren el complement perfecte, els almogàvers, la cavalleria pesada, en les grans conquestes del segle XIII sempre estan presents els almogàvers. Per exemple, en la conquesta de Mallorca de 1229, a la qual van anar 800 cavallers i 10.000 peons, dels quals una bona part eren almogàvers. O també apareixen en la conquesta del territori valencià, que va durar vora 30 anys, que es diu molt ràpid, però és molt de temps en la vida d'una persona. De 1231 a 1258 va durar la conquesta del territori valencià, com molt bé ha estudiat el medievalista alcoià Josep Torró. I, per exemple, el mateix Jaume I, en la crònica, en el llibre dels Fets, explica que les colles d'almogàvers van ser importantíssimes en la presa de Russafa, davant les portes mateixes de València, en la presa del castell de Rebollet, al costat de d'Oliva, en la Safor, en la caiguda de Villena o en el setge de Xàtiva. De fet, durant tota la lluita contra els musulmans de les taifes de València, de Dénia i de Xàtiva, el paper dels almogàvers va ser tan i tan important
que en la següent conquesta que va encapçalar Jaume I, que va ser la de Múrcia, que Jaume I va conquerir Múrcia, però ho va fer en benefici del seu gendre, que era Alfons X de Castella, les companyies d'almogàvers van tindre un paper destacadíssim en el seu exèrcit. I, per exemple, els almogàvers en la conquesta de Múrcia van protagonitzar una gran matança, perquè quan Jaume I va perdonar la vida als habitants musulmans de la ciutat de Múrcia, es va donar un salconduit per a que se n'anaren pacíficament de la ciutat de Múrcia, però els almogàvers, pel seu compte, els van esperar prop de la frontera de Granada i quan estaven a punt d'entrar en Granada, que anaven a exiliar-se, diu la crònica que fins a 10.000 almogàvers van atacar fins a 30.000 musulmans, van matar a una gran quantitat de musulmans, van capturar a l'altra part, van prendre tot el que tenien i a ells mateixos els van portar a Múrcia, a Alacant i a València per a vendre'ls com a esclaus. Com he dit, Desclot parla, Jaume I Desclot, parla de fins a 10.000 almogàvers en la conquesta de Múrcia, és a dir, una barbaritat de gent dedicada a la rapinya, a intentar atacar els enemics musulmans. L'oportunitat d'atacar els musulmans de manera constant havia fet que moltíssima gent decidira deixar el que estava fent i dedicar-se a obtindre botí, i això, evidentment, arriba a ser un problema d'ordre públic en la pròpia Corona d'Aragó, ja que hi havia massa gent dedicada a l'assalt i molt poca terra per conquerir, perquè ja s'havia conquerit tot, de manera que es va decidir dur la guerra fora, dur-la, en primer lloc, a l'illa de Sicília, com veieu en aquest mapa. I d'aquesta manera, en l'exèrcit que Pere el Gran, el fill de Jaume I, va organitzar per a conquerir l'illa de Sicília en 1282, hi ha novament moltíssima presència d'almogàvers. En realitat eren grups autònoms, grups autoorganitzats, però que rebien un sou per estar al servici de l'exèrcit reial. I també en Sicília, durant les guerres que es van allargar durant 20 anys entre la Casa d'Aragó, la Casa d'Anjou i els sicilians, els almogàvers van demostrar la seva gran eficàcia militar. Per exemple, novament Desclot narra un enfrontament èpic entre un almogàver i 5 cavallers en una platja siciliana, en què l'almogàver, per a venjar un company seu que havien mort, al primer cavaller que troba li travessa el pit amb una escona, al segon el tira del cavall, el deixa atrapat i el mata en una llança, al tercer li clava una esconeta en tot el cervell, al quart li trenca les barres i les dents amb un mall, i al quint li clava una llança en la cuixa abans que el ferisca en l'espasa i l'almogàver acaba mort quan arriba una munió de cavallers enemics i el maten, però sense dubte mor amb honor i venjant el seu company de batalla. D'altra banda, els almogàvers també eren molt efectius en aquest tipus d'escenes, perquè en les grans batalles campals moltes voltes es feia una espècie de melé enmig de la batalla, amb un gran rogle de cavallers, amb eixes armadures, que s'enjuntaven ahí i no es podien moure. Llavors el que feien els almogàvers era anar arran de terra, perquè eren molt mòbils, i anaven segant cames, fent caure els cavalls i matant a tots els que queien en els cavalls. Però, després de tot aquest temps en Sicília, la seva participació va ser clau en la conquesta de Sicília durant 20 anys, però en 1302 es va firmar una pau definitiva i ells es van quedar sense faena, es van quedar sense enemics als quals atacar perquè això era el seu ofici. I en aquest moment és quan va començar la gran aventura de Bizanci, capitanejada per Roger de Flor, Ruggero da Fiore, que era un altre sicilià, i molts dels almogàvers, la gran majoria dels almogàvers, se'n van anar cap a Bizanci. La història de vora 5.000 almogàvers en terres bizantines i gregues és la més coneguda de totes, no la repetiré així, i simplement em limitaré a indicar que d'alguna manera allí van complir el somni dels almogàvers, que el somni dels almogàvers no era un altre que viure en plena llibertat, en total autonomia, buscant un lloc que dominar i en el qual assentar-se definitivament, com en efecte van fer en els ducats d'Atenes i Neopàtria entre 1311 i 1390. Però, mentrestant, mentre hi havia molts almogàvers a Sicília, Bizanci o Grècia, d'altres van continuar així, a la Corona d'Aragó. Per exemple, sabem que van participar en les campanyes per a fer front a la invasió dels francesos de Catalunya. Catalunya va ser envaïda pels francesos en 1285 i els almogàvers van causar una altra matança brutal al coll de Panissars, en els Pirineus, contra els francesos, de tal magnitud que ni tan sols Bernat Desclot es va atrevir a relatar. Ell en la seva crònica
diu alguna cosa així com això va ser tan lleig el que vam fer que millor que no ho conte i que no quede per les annals de la història. Però bé, era el seu ofici. El seu ofici era fer front als enemics que venien a matar a la gent d'ací. També va participar de manera molt destacada en la segona conquesta del Regne de Múrcia, que en aquesta ocasió va fer Jaume II entre 1296 i 1304 per tal de prendre el territori murcià a la corona de Castella en favor de la corona d'Aragó. Com resultat d'esta segona guerra de Múrcia, el Regne de València, que llavors arribava més o menys fins ací, on veieu ahir, fins a la línia de Biar-Busot, va guanyar molt de terreny i tota la zona d'Elda, Novelda, Elx, Alacant i Guardamar, Oriola, van incorporar-se al territori valencià i a partir de llavors, precisament, aquesta zona, que era coneguda com la governació d'Oriola en l'edat mitjana, va passar a convertir-se en el principal centre d'actuacions dels almogàvers, ja que era el lloc de la corona d'Aragó més proper a la frontera amb els musulmans de l'Emirat de Granada, com podeu veure en aquest altre mapa, que veieu la corona d'Aragó, la corona de Castella i l'Emirat de Granada, i el més proper del Regne de València és precisament l'antiga governació d'Oriola. Per tant, durant bona part del segle XIV es documenten molts almogàvers vivint en totes aquestes localitats de frontera, de Biar cap avall, i es dedicaven sobretot a fer incursions a les zones d'Almeria i Màlaga, que són actualment Almeria i Màlaga, o també col·laboraven en tasques de vigilància i espionatge amb els consells municipals i amb els oficials reials, ja que els almogàvers eren els que millor dominaven els camins i els ports de muntanya, com també ho feien els bandolers que us he explicat abans del segle XIX, precisament són els que controlen els ports de muntanya. Amb tot, com que cada vegada aquesta frontera estava més consolidada i les guerres entre cristians i musulmans van començar a ser de menor escala, l'ofici d'almogàver va anar decaient durant el segle XIV. En tot cas, sabem que en 1365 eren suficientment importants com per a que Pere el Cerimoniós oferir als almogàvers de la governació d'Oriola posar-se al servici dels seus exèrcits que en aquells moments mantenien una cruenta guerra contra Pere el Cruel de Castella per tota la frontera valenciana. Curiosament, conservem la carta que el rei envia als almogàvers, i així teniu el text, i segons dia Pere el Cerimoniós, en aquells moments els anomenats almogàvers d'Oriola, és a dir, els almogàvers de la governació d'Oriola, de Biar cap avall, estaven en aquells moments en les parts d'Alcoi i de Cocentaina, perquè les parts d'Alcoi i de Cocentaina havien passat a ser el centre d'operacions de la lluita contra els castellans en aquell moment. Una zona fronterera, estava al costat de Castella, estaven així ja lluitant contra els castellans i el rei els ofereix que s'incorporen oficialment al seu exèrcit, que ell els pagarà. En qualsevol cas, la veritat és que conforme avança el segle XIV, així estem parlant de 1365, doncs ja cap a finals d'aquest segle, cada volta es troben menys referències als almogàvers i van desapareixent, d'una banda perquè ja no hi ha tantes incursions contra els musulmans i d'una altra banda també perquè els exèrcits reials cada volta són més professionals, estan millor organitzats, tendeixen cap a la permanència, de manera que les colles d'almogàvers cada volta deixen de ser útils i passen a ser més bé elements perillosos per a la pau social. Per això, entre finals del segle XIV i començaments del segle XV, el fet almogàver va desaparèixer per complet, ja que ja no tenia una raó social de ser perquè no hi havia enemics i els exèrcits del rei tampoc els necessitaven. Però què va passar després d'aquesta desaparició dels almogàvers? Com és que encara els coneixem si fa 6 segles que van desaparèixer i com és que encara el nom dels almogàvers està estès per molts llocs i moltes filaes i aquesta fila en concret porta el nom dels almogàvers si han passat més de 600 anys? Doncs la bona veritat és que durant molt i molt de temps el seu record va desaparèixer per complet i entre el segle XVI i el XIX pràcticament ningú se'n recordava de què eren els almogàvers ni de la importància que havien tingut en la història medieval de la corona d'Aragó. Van caure quasi per complet en l'oblit. Però a finals del segle XVIII va arribar un home que va rescatar la seva memòria i els va traure d'aquella postergació. I ara vos sorprendreu, caureu de tos fins i tot, quan vos diga que aquesta persona no era d'Alcoi, però quasi, era d'ací de la comarca de l'Alcoià, era concretament de Castalla. Una persona de Castalla va ser la que va recuperar la memòria dels almogàvers a finals del segle XVIII. Es tractava de Francesc Cerdà i Rico, que era un il·lustrat que se'n va anar a Madrid a ser director de la Biblioteca Reial, el que actualment seria la Biblioteca Nacional d'Espanya, i des d'allí ell va començar a publicar una sèrie d'obres antigues
una de les quals va recuperar per complet la memòria dels almogàvers. En concret, era l'obra titulada Expedición de los catalanes y aragoneses contra turcos y griegos, que havia escrit en 1623, feia molt de temps, el noble Francesc de Montcada, traduint al castellà els capítols de la crònica de Ramon Muntaner dedicats a l'aventura dels almogàvers en Orient i afegint fins i tot altres cròniques, altres històries, inclús d'historiadors grecs i bizantins, és a dir, donant totes les visions. Però el llibre, la veritat és que quan es va escriure en el segle X va passar molt desapercebut, no va tindre ressonància pública ni va tindre continuïtat, i va ser en el moment en què Francesc Cerdà i Rico el va recuperar i el va reeditar en 1777, quan la memòria i el coneixement de l'època almogàver va començar a difondre's. Primer va circular entre les elits i es van anar reeditant diverses edicions de llibres, fins que entre les dècades de 1840 i 1880 hi hagué un veritable esclat literari del fenomen almogàver per tot Espanya. Van aparèixer poemes, obres de teatre tan exitoses com Venganza Catalana, que va omplir teatres de mitja Espanya, novel·les històriques com la que veieu ací, el Adalid Almogàvar de Joaquín Guichot, o fins i tot òperes, com la del villener Roberto Chapí, que li va dedicar una òpera a Roger de Flor. I una cosa interessant de la recuperació de la memòria dels almogàvers en aquest moment, en el segle XIX, és que era un mite compartit per tots els espanyols, de Galícia a Andalusia, passant per Catalunya, València i qualsevol part del territori espanyol. Es considerava que els almogàvers eren una gran glòria històrica espanyola i, de fet, en el mateix exèrcit espanyol, avui dia, hi ha diverses brigades amb el nom d'almogàvers com a herència d'aquell moment d'exaltació compartida. De fet, ací veieu el nostre actual rei, a Felip VI, quan era príncep, passant revista a una brigada d'almogàvers de l'exèrcit espanyol davant d'un pavelló que diu «Desperta ferro», el crit de guerra dels almogàvers. Com a herència d'aquell moment, la brigada es va crear en el segle XIX i ha continuat fins a avui en dia. Tanmateix, a partir de finals del segle XIX i començaments del segle XX, en el moment en què l'espanyolisme i els nacionalismes perifèrics van començar a deixar d'entendre's, per dir-ho d'alguna manera, en aquest moment també els almogàvers van deixar de ser un mite compartit per tots els espanyols i van començar a ser un mite exclusivament de l'antiga corona d'Aragó, és a dir, bàsicament d'Aragó, de Catalunya i de València. I és per això, per aquesta divisió que es va produir ja fa més d'un segle, que, per exemple, quan avui en dia la televisió pública espanyola pensa en fer una sèrie històrica sobre un gran combatent de l'antiguitat, doncs pensa en el Madrid del segle XVII i fa Àguila Roja. No fa una història dels almogàvers, que no em direu vosaltres a mi, que no seria encara molt més apassionant la història d'un almogàver conquerint Mallorca, conquerint València, conquerint Múrcia, Sicília, Bizanci, on vulgueu, que encara que Àguila Roja. Però, clar, el problema està en que aquest mite ja és pràcticament exclusiu nostre, no és de tot l'Estat. Per això, pareix que si algun dia algú fa una sèrie televisiva sobre els almogàvers haurem de ser els valencians els que ho fem. Vosaltres ja heu fet molta faena en tot el tema de com vestir-hi, en tot el vestuari, segur que qui vulgui fer una sèrie ja el té fet, però de moment la veritat és que no tenim ni tan sols televisió pública, així que de moment això pertany al terreny dels somnis i ja podem somiar. Però, mentrestant, en tot cas, espero que de tot el que he dit hàgiu après alguna cosa de l'apassionant i meravellosa història dels almogàvers durant l'edat mitjana. Moltíssimes gràcies. Bé, esperem